3, 2, 1. Hola des de la Lluna. A Andorra ja no hi cap ni la realitat. Me n'he anat a viure a la Lluna. No per romanticisme espacial, ni per vocació d'astronauta, ni perquè em sedueixi especialment la idea d'esmorzar mirant la Terra per l'escotilla mentre floto en calçotets entre panells de control. Me n'he anat perquè, comparat amb el mercat immobiliari andorrà, el mar de la tranquil·litat comença a semblar una promoció d'habitatge protegit. Aquí dalt no hi ha calefacció central, no hi ha fleca, no hi ha ascensor, i el veí més pròxim probablement és a 384.000 quilòmetres. Però hi ha un avantatge objectiu. Ningú m'ha demanat 6 mesos de preavís per fer-me fora del cràter. Mentrestant, a Andorra, el govern ven com una operació quirúrgica el que més aviat sembla una descongelació amb bufador. La majoria ha aprovat la llei que obre el camí per aixecar progressivament les pròrrogues dels lloguers, i ho ha fet amb aquella música de sempre: equilibri, seguretat jurídica, gradualitat, garanties. Una orquestra molt afinada per tocar els salons del poder, però bastant desafinada quan s'escolta des de la cuina d'una família que no sap si al gener continuarà tenint casa. El govern diu que ha fet moltes mesures. I sí, ha fet mesures. Ha creat registres, ha anunciat parcs públics, ha retocat reglaments, ha parlat de capacitat de càrrega, ha professionalitzat agents immobiliaris i ha vestit la catàstrofe amb paraules d'administració moderna. Però quan una família necessita un habitatge, no dorm dins d'un PowerPoint. No es dutxa en un informe preceptiu. No sopa damunt d'una nota de premsa. L'última joia del Consell de Ministres ha estat ampliar els supòsits per accedir al parc públic d'habitatge. Més perfils, més criteris socials, límits econòmics que poden arribar fins a 2,9 vegades el salari mínim segons la composició familiar. Bé, correcte, fins i tot necessari. Però arriba com arriben les ambulàncies a les pel·lícules dolentes. Quan l'edifici ja crema, la gent ja és al carrer, i el ministre encara explica que el protocol ha funcionat raonablement bé. També s'han emès informes sobre la capacitat de càrrega de 6 parròquies. Una altra vegada, bé. Però la pregunta és sagnant. De debò calia arribar fins aquí per descobrir que un país no pot créixer indefinidament com si les muntanyes fossin de goma, l'aigua infinita, les carreteres elàstiques i els salaris capaços de perseguir els lloguers com un gos darrere d'un Ferrari? I després hi ha el projecte de llei per ordenar el col·legi d'agents i gestors immobiliaris. Magnífic. Professionalitzem l'intermediari de l'incendi. Posem-li placa, codi deontològic i segell oficial al mercat que durant anys ha convertit l'habitatge en una ruleta russa amb vistes al Coma-Pedrosa. Tot molt seriós, tot molt regulat, tot molt tard. Deia el govern defensen que la descongelació és progressiva, garantista i necessària per retornar la normalitat al mercat. Però aquesta paraula, normalitat, és precisament el problema. Quina normalitat? La normalitat de pisos impossibles? La normalitat de treballadors expulsats cap a la seu? La normalitat que el país necessiti cambrers, infermers, dependents, policies, docents i temporers, però després no tingui on posar-los si no és en habitacions, co-livings o miracles? Quan el poder parla de normalitzar el mercat, molts ciutadans senten una altra cosa: normalitzar l'expulsió. El PS, en Pere Baró, ha posat el dit on fa mal. No és el moment de desintervenir perquè no es donen les condicions. El parc públic continua sent insuficient, les mesures arriben tard i el risc no és abstracte. Parlem de milers de contractes, milers de llars, milers d'històries. No són estadístiques. Són neveres, llits infantils, avis, torns partits, rebuts, ansietat i caixes de mudança. La frase del PS sobre la fi de l'Andorra que coneixem no és una exageració poètica, és una radiografia. Perquè Andorra pot canviar de moltes maneres, però si es converteix en un país on només pot viure qui ja té patrimoni, llavors deixa de ser una comunitat i es converteix en un decorat fiscal amb himne. Concòrdia, per la seva banda, apunta a l'arrel, una obertura descontrolada des del 2011, inversió estrangera incentivada, especulació, plusvàlues, creixement mal digerit i manca de valentia per tocar el nervi real del problema. El seu diagnòstic és clar. Si es continua alimentant la demanda sense controlar el sòl, la inversió i l'especulació, qualsevol llei de lloguers serà com posar una tireta en una hemorràgia arterial.
Concòrdia proposa endurir el tractament de les plusvàlues, parlar de moratòries a la inversió estrangera immobiliària i atacar el problema allà on realment viu, no en el contracte final de l'inquilí, sinó en el model de país que ha decidit que el metre quadrat és més sagrat que la persona que l'habita. IDEA respon amb el manual habitual. Hem fet molt, l'oposició bloqueja, no es pot mantenir l'excepcionalitat, cal recuperar la seguretat jurídica. Però la seguretat jurídica de qui? Aquesta és la pregunta, perquè la seguretat jurídica del propietari importa, és clar que importa, però la seguretat vital de l'inquilí també. I quan un estat es mostra més preocupat per tranquil·litzar el mercat que per tranquil·litzar les famílies, deixa de governar, administra l'evacuació. El govern es queixa de sentir-se sol en habitatge. Curiós, fa anys que està acompanyat per majories, ministeris, pressupostos, comissions, departaments, estadístiques, experts, lleis òmnibus, impostos a la inversió estrangera i rodes de premsa. Sol, el que se'n diu sol, està qui mira idealista o al mercat local i descobreix que el seu salari andorrà té poder adquisitiu de moneda del monopoli. Sol està qui treballa a Andorra però dorm fora. Sol està qui ha construït el país i ara no pot llogar-lo. Sol està qui sent parlar de cohesió social mentre calcula si li surt més barat mudar-se a la Lluna, a Mart o a un armari amb finestra interior. El registre de la propietat que tothom reconeix necessari arriba tard. Tan tard que gairebé caldria inaugurar també un registre d'excuses històriques. Perquè en ple 2026, descobrir que fan falta dades per dissenyar polítiques públiques d'habitatge és com descobrir que per apagar un foc convé tenir aigua. Benvinguts a l'era de l'evidència, senyors. Llàstima que la factura ja l'estiguin pagant els de sempre. El drama andorrà no és només que faltin pisos, és que sobra cinisme. Sobren discursos que anomenen equilibri fer competir una família contra un fons, un jove contra un inversor, un treballador contra una rendibilitat. Sobren compareixences on cada mesura es presenta com una gran arquitectura institucional, mentre al carrer la gent només pregunta una cosa: on viuré? L'habitatge no és una columna d'Excel, no és un actiu decoratiu, no és una variable amable per a comunicats de govern. És la frontera entre pertànyer a un país o ser-ne expulsat lentament. I per això us parlo des de la Lluna, perquè aquí, almenys, el buit és honest. A Andorra, el buit ve embolicat en notes de premsa, lleis progressives, garanties abstractes i somriures institucionals. Aquí dalt no hi ha oxigen, allà baix comença a no haver-hi lloc. La diferència és que a la Lluna ningú no fingeix que sigui habitable. A Andorra encara sí.